Cada any, cada dos anys, canviem el sistema. Un any ho fem a través d'un concurs que tothom pot presentar la seva proposta i llavors un jurat, doncs, diversos membres doncs, acaba escollint el cartell que ens acompanyarà per festes, i un altre any la carreguem a un artista doncs, de trajectòria reconeguda, un artista local, i aquest any doncs, li vam encarregar en Pep, que ja el teníem pensat ja de feia uns anys, que ens agradaria molt que ens fes un cartell, i crec que el resultat, doncs, quan després el descobrim, doncs, espero que us agradi tant com a mi. Deixeu-me que us presenti molt breument en Pep Sau. En Pep Sau és olotí, va néixer l'any 65. Ell és fotògraf de professió, però també és fet instal·lacions, és artista visual i amb arts plàstiques. És també professor de l'Escola Municipal d'Expressió, dona precisament classes de fotografia, i ha fet exposicions a diverses poblacions, com a Olot, l'última, no sé si la recordeu, en Joan de la Fageda, que es va poder visitar a la Sala Oberta 2 fa ben poc temps, però també ha exposat a Vic, a Girona, a Figueres, a Barcelona, a Osca, a Tornafeil, a Perpinyà, a Buidueix, a Sagret, i col·labora habitualment en diverses revistes d'arquitectura, de paisatge i d'antropologia. Les seves fotografies també han estat presents a ciutats com Madrid, Sant Sebastià o Medellín. Per tant, és un artista doncs, amb una llarga trajectòria com a fotògraf. Un món plural i divers. No? I aquest cartell hi dona una petita pinzellada d'això. No? Jo, a l'hora de treballar, sóc una persona que treballo amb molt pocs elements. Intento amb poca cosa donar molt, simplificar i donar un bon missatge, no? I m'agrada també repetir elements. En aquest cas he jugat amb els cabeçuts, amb els caps dels cabeçuts. Haig de dir que aquests cabeçuts no són els que surten a ballar, sinó que són els que estan al museu. Són els primers que hi van haver. Si us hi fixeu, veureu que estan pelats. Són els primers. Després he agafat un avi i un nen. Amb aquests dos elements són les dues franges d'edat, no? Diguem, és de l'edat més petita a l'edat més gran, per dir alguna cosa, no? Llavors, tota la franja mitjana ja hi són representats per mi a les festes, no? Jo poso els dos extrems. També haig de dir que els dos personatges interactuen entre ells. Ella fa un gest africà amb la mà al cor, si us hi fixeu, té la mà al cor, volguem dir que estic orgullosa d'on visc i aquí on pertany. És un gest africà. I ell se la mira, estan interactuant tots dos. No? També haig de dir que els vestits són vestits de festa. Ella, aquesta nena, no va vestida pel carrer així. És un vestit de festa major, igual que ell. Doncs ja tan a prop de les festes que també volíem compartir amb vosaltres, aquí li hem encarregat el pregó aquest any, que és a la Penya Carnavalesca, una entitat que precisament aquest any doncs, celebra el seu 25è aniversari. Van començar l'any 93, però la Penya Carnavalesca ha participat pràcticament a tots els triomfants, no només en el d'Olot, sinó a tots els carnavals de la Costa Brava, doncs, obtenint un munt de premis durant aquests 25 anys. Però és una entitat que participa de la ciutat, perquè a més dels carnavals doncs, participa, organitza i participa en la batalla, juntament amb el CIT, a la Batalla de les Flors, de les Festes d'Altura, organitza el tradicional Ball Pla de Sant Miquel i participa doncs, en esdeveniments de ciutat, com és el cas de Dovernia. Enguany, us ho he comentat, la Penya Carnavalesca celebra el seu 25è aniversari i estan preparant un pregó que no només serà un pregó de la Penya Carnavalesca, sinó que serà un pregó homenatge a totes les entitats que, com ella, participen en els carnavals, en tota aquesta tradició doncs, que tantes alegries ens ha donat com a ciutat. Jo crec, per mi és l'últim any que participo en aquesta presentació com a alcalde. Continuaré participant-hi com a ciutadà, que ningú tingui la més mínima dubte, però com a alcalde, per tant, tinc un sentiment especial. Crec que l'acte de presentació del cartell i del pregoner
doncs és allò, el tret de sortida, realment el verdader tret de sortida, per més de que moltes persones, com ens ha dit en Pep, fa molts mesos que hi estan treballant perquè els altres ens ho puguem passar bé i en puguem gaudir-ne d'aquestes festes, és el tret de sortida de la millor festa major de Catalunya, per no dir de la millor festa major del món, tot i la companyia de la pluja, i que a més farà que ens haguem de secar i haguem de marxar. Jo més que res és felicitar a l'autor, crec que està molt bé aquesta sistemàtica de que cada dos anys doncs, anem canviant, que sigui algú més professional, que sigui algú doncs, per elecció entre la ciutadania, per elecció directa per un concurs, per dir-ho així, per acabar decidint quin ha de ser el cartell. Desitjo que aquestes festes siguin unes festes molt lluïdes, que tothom s'ho passi molt i molt bé, i tant de bo el dia de les festes no ens passi això. Per tant, bones festes d'altura, gràcies Pep, enhorabona, i tots cap a sota.